Bon dia a tots, moltes gràcies per venir. Com sabeu, la trobada matemàtica és una activitat anual que fa la Societat Catalana de Matemàtiques, que intenta recollir activitats o interessos més o menys al llarg de l'any de la comunitat matemàtica local, no? Aquest any el programa és una mica diferent d'altres anys perquè tenim la col·laboració molt generosa i molt entusiasta d'una entitat nova que apareix en el nostre panorama, que és la Barcelona Graduate School of Mathematics. Des del primer moment que vam plantejar la realització d'aquesta trobada en el comitè científic, que és en definitiva el responsable de la seva organització, els de la Barcelona Graduate School of Mathematics de seguida van dir que ells també per aquestes dates havien d'organitzar la seva presentació pública, la presentació de l'escola, i que també doncs, volien tenir un conferenciant convidat, que ja el tenien aparaulat, que era el Cédric Vilaní, i ens van oferir, que ens va semblar una idea excel·lent, d'organitzar una jornada conjunta, perquè sempre costa una mica mobilitzar, diguem-ne, la gent o moure's, almenys doncs, que es puguin moure per més d'un objectiu. Pel que fa als interessos de la societat, ja heu vist que tindrem una primera conferència sobre un tema d'estadística. Aquest any és l'any internacional de l'estadística. La Societat Catalana de Matemàtiques té molt bona relació amb la Societat Catalana d'Estadística. Ah, sóc jo, és que veig que tots estan mirant cap allà dalt. No sabia què estava passant. No, molt bé. Sabia que estava sortint. No, m'estàveu mirant a mi, però l'estàveu mirant. Ja, està bé, cap problema. La Societat Catalana d'Estadística doncs, és una societat molt jove que acaba de néixer, que hi ha molts matemàtics, que tenim molt bona relació amb ells i que estan molt compromesos aquest any en el tema de l'any internacional de l'estadística. I nosaltres volíem fer una cosa. La veritat és que ens va fer molta il·lusió dedicar-ho al tema de l'estadística pública, aprofitant la vinentesa que un matemàtic n'és ara el director de l'IDESCAT, el Frederic Udina, que serà el primer conferenciant. Aprofitant això, voldríem doncs, conèixer una mica aquesta institució, que ja molts de nosaltres ja la coneixen, una mica sobretot per la seva pàgina web, que és una pàgina molt maca, molt visitada, que té moltes dades, que té moltes coses interessants. Després parlarà el Carles Simó, quan el presenti doncs, ja també diré que aquest any doncs, hi ha una raó molt important perquè ell faci aquesta conferència, que és que ha sigut Premi Nacional de Recerca. I després hi haurà aquest dinar que ens ofereix molt generosament la Barcelona Graduate School of Mathematics, amb una petita excepció, que és que una part d'aquest dinar, que són les postres i la beguda, van a càrrec de la celebració, van a càrrec del Carles Simó, perquè ell ha volgut tenir aquest gest de celebració del seu èxit, del que n'estem molt contents i que li agraïm molt que així ho faci. Entremig hi haurà la presentació d'una nova revista. Aquí fora trobareu algun pòster i sobretot aquests punts de llibre tan macos, la revista reports@scm, que ja serà presentada entremig. I després a la tarda doncs, parlarà el Ferran Hurtado sobre un tema de geometria computacional i la resta del programa, que és la presentació de la BGSMAT, a la conferència del Cédric Vilaní i al final el comiat. Ara procedeixo a presentar el primer conferenciant, encara que ja tots el coneixeu, és el Frederic Udina. Voldria fer present aquesta frase, que jo crec que és una frase molt ben trobada per la presentació de l'any internacional de l'estadística. La finalitat de l'any internacional de l'estadística és reconèixer a nivell mundial les contribucions de l'estadística a la societat. Aquest reconeixement jo crec que és una cosa que ens hem de preocupar de fomentar,
perquè és veritat que l'estadística a més de ser una de les aplicacions de la matemàtica, doncs és moltes coses rellevants per la societat, i de vegades això no ha estat sempre prou reconegut. El Frederic Udina és llicenciat en matemàtiques a la UAB i doctor per la UPC, és professor a la Universitat Pompeu Fabra, i el seu camp d'especialització és l'estadística, principalment l'estimació no paramètrica de corbes i l'estadística i probabilitat computacionals. Actualment és el director de l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT, que pertany a la Generalitat, i com he dit abans, és principalment per aquest motiu que l'hem convidat. El títol de la seva xerrada és l'IDESCAT i els camins de l'estadística pública. Frederic, quan vulguis. Perdona un momentet, Frederic. M'he descuidat de dir una cosa molt important. La tenia aquí posada, però la tenia aquí al costat. A més de tot això, al migdia hi haurà la presentació d'aquest mòdul, que és un mòdul del Museu de Matemàtiques de Catalunya, el mòdul es titula L'esfera de la Terra. Trobareu aquí fora també aquest paperet que ho explica. És un mòdul que va obtenir el primer premi del concurs, ara fa pocs mesos, el concurs internacional per la creació de mòduls museístics d'aquesta celebració que es diu Mathematics of the Planet Earth. El mòdul ha estat creat, com he dit, pel Museu de les Matemàtiques de Catalunya, i el seu artífex és Daniel Ramos, que és estudiant de doctorat de la UAB. Com que és un mòdul molt interactiu, creiem que el moment més apropiat perquè sigui visitat i conegut serà a l'hora de dinar, que serà una estona una mica més informal, i el trobareu a la planta baixa amb una cantonada del pati. Perdona, Frederic, que t'he interromput. Quan vulguis ja pots començar. Molt bé, moltes gràcies. Se'm sent, sí? Gràcies, Joan. Gràcies a la Societat Catalana. Estic realment molt content de participar en una trobada amb aquesta circumstància una mica especial de combinar, doncs, soc membre de la Societat Catalana, soc matemàtic, però en aquest moment soc director de l'IDESCAT i, per tant, bueno, espero que pugui aportar alguna cosa interessant a la trobada des d'aquesta doble vessant. Us he de confessar que jo ara fa 2 anys que vaig entrar, em van proposar ser director de l'IDESCAT, i recordo que en aquest temps del mes de juny, que jo estava pendent de si això es feia públic o no, ja m'havien dit, però estava pendent i tal, va sortir una enquesta als diaris on es preguntava a la ciutadania espanyola, crec que era, a la seva opinió sobre una sèrie de col·lectius, la policia, els jutges, l'exèrcit, etc. No? Hi havia com 15, una dotzena llarga de col·lectius, i la gent opinava de 0 a 10 la puntuació, no? Els més puntuats de tots, els més ben valorats, eren els científics, i en aquell moment era científic, però els pitjor valorats de tots eren els polítics, i en aquell moment estava a punt de convertir-me més o menys en polític. O sigui que en qüestió d'un mes vaig passar de dalt de tota la llista a baix de tot. Bé, jo espero que m'hagi quedat entremig amb tot això, però és aquesta doble condició. Bé, diguem si... Van proposar fer aquesta xerrada, diu, explica l'IDESCAT. Sí, explicaré l'IDESCAT, però també, com ha dit el Joan, hi ha aquesta circumstància de que és l'any internacional de l'estadística. I, per tant, m'ha semblat que també estava bé que féssim una mica de reflexió sobre l'estadística, no tant sobre l'any internacional, però això ho podeu trobar, ja us donaré després alguna referència, si algú no s'ho ha mirat. Aquesta iniciativa de l'any internacional és una iniciativa internacional, evidentment, liderada pels col·lectius, per les organitzacions professionals i acadèmiques principals internacionals, moltes americanes, i que realment està tenint molt ressò a tot el món, a molts països, hi ha molta activitat, hi ha una web, i a més després la comentem. Però m'ha semblat que valia la pena comentar 4 coses sobre l'estadística, no ho sé, des del meu punt de vista, clar, després potser hi haurà opinions divergents. Per tant, parlaré una mica de l'estadística en ocasió de l'any 2013, i ja veureu que m'enllaça bastant amb la segona part, on faré una reflexió sobre l'estadística pública i l'IDESCAT com a organisme de l'estadística pública en el nostre país.
Per tant, bueno, m'han sortit aquí algunes coses de referència històrica, que no vull entrar ara a fer història de l'estadística perquè no en sé, però sí que hi ha algunes coses que m'inclinen l'atenció. Quan vaig arribar a l'IDESCAT vaig aprendre que al segle XIV va haver-hi els primers fogatges a Catalunya, i els fogatges que eren? Doncs els fogatges eren recomptes de focs, recomptes de llars de foc, de llars. Encara en diem llars nosaltres, no? Encara en fem, a l'IDESCAT fem estadística de les llars catalanes i en diem llars fent servir la mateixa paraula que feien servir al segle XIV pels fogatges, no? Lleugerament modificada. Però vindria a ser un referent en el nostre país. Era un cens, i de censos n'hi ha hagut molts a la història, i podem recordar Betlem si convé, o podem recordar moltes coses, però tampoc vull estendre-m'hi massa aquí. El que sí m'interessa la referència és assenyalar una cosa que crec que és interessant. Els censos, històricament, des de Betlem fins a molt cap aquí, es feien bàsicament per recaptar tributs, perquè els governants, els emperadors, volien saber quants habitants hi havia a les regions i, per tant, quant havien de pagar de tributs a l'imperi. I ara el paper de l'estadística ha canviat molt. Ha canviat. Ara l'estadística no es fa per recaptar, es fa per repartir la despesa, per saber planificar la política, i per tant el paper ha canviat. Per recaptar tributs hi ha una altra cosa que no se'n diu estadística, que és molt més sèria, no? Se suposa, perquè aquesta sí que ha de ser. Però bé, la paraula estadística ve d'estat, això ho sabem tots, no som estadistes, però també és cert que hi havia estadística abans de l'estadística de l'estat, i és una referència interessant, que segurament la més antiga de l'estadística, en el sentit que molts de vosaltres més sovint penseu en l'estadística, no? Hi ha un manuscrit del segle IX de l'Iraq que tracta de sobre com desxifrar missatges encriptats, i la metodologia que utilitza és la metodologia que tots coneixem ara i que és plenament estadística, és comptatge de freqüències de caràcters o de paraules i comparació amb altres, amb els diccionaris, el que sigui. Les tècniques són molt similars a les que podem pensar nosaltres, i és una cosa ben antiga, i seria probablement el referent més antic de l'estadística. És a dir, que l'estadística ja des de l'origen té aquesta doble versió, no? És ben conegut que una de les referències més antigues de l'estadística és un senyor que va fer les taules demogràfiques, les taules de mortalitat de la ciutat de Londres en el segle XVII, i que també es considera com un referent ja més clar de tècnica estadística a l'hora de comptar i estudiar l'evolució d'una població. De tot això en sabeu, hi ha gent aquí que en sap molt més que jo, per tant no m'hi estendré, però sí que una mica hi ha la reflexió aquesta de dir, hi ha les dades donen lloc a l'estadística, però per entendre i interpretar les dades fa falta un model. Aquest model és probabilístic i és el que permet fer inferència a partir d'aquest model. Això, repeteixo, no m'hi estendré en absolut, però sí que m'agradaria dedicar un parell de paraules a aquest fet que és important, que l'estadística és una ciència molt jove. Ja hem donat alguns referents molt antics, però si anem a mirar el que entenem per estadística avui en dia, ens n'hem d'anar del segle XVII en endavant. Hi ha un llibre que es diu Statisticians of the Centuries, de Springer, que és interessant perquè fa una repassada, es va publicar l'any 2001, en ocasió del canvi de mil·lenni o de segle, i fa una repassada dels estadístics nascuts abans del 1900. D'alguna manera són els del segle XX, però són els nascuts abans del 1900. I aquest gràfic podeu veure, no sé si això té... Sí, podeu veure, cada línia vertical representa un estadístic, a partir del primer, que crec que precisament és John Ground, després el tercer, aquest que és curtet, aquest d'aquí, aquest curtet és Pascal. Aquest dona una idea de on, en el temps, com es distribueixen els estadístics, i és interessant, no?, veure que sí que apareixen al segle XVII, al segle XVIII, la gran majoria apareixen al segle XIX, i evidentment els nascuts al segle XX ja no els posem perquè no hi cabríem, no? Però dona una idea bastant clara de la joventut de la ciència estadística, i crec que és interessant. En el segle XVII, doncs, n'hi ha poquets, no? El primer de tots era Fermat, perdó.
després Graham, Pascal, etc. I a partir d'aquí, bueno, el llibre té un cert interès i evidentment la selecció que se n'ha fet pot ser discutible. Hi ha uns editors que van decidir quins eren els estadístics importants del segle, però bueno, em serveix per donar aquesta reflexió de joventut de la ciència estadística. I també una altra idea que em sembla interessant, que és veure aquests estadístics què són, què vol dir ser estadístic, perquè això és una cosa que crec que no està gens clara, potser algú m'ho pot discutir, pot aportar la seva visió, però és difícil decidir qui és estadístic i qui no ho és, perquè ja ho veieu, per exemple, d'aquests 103 Statisticians of the Century que hi ha en aquest llibre, doncs jo em vaig entretenir fa un temps, ara no em pregunteu qui són quins, perquè em donaria feina recordar-ho, però em vaig entretenir a classificar més o menys, a dir, home, aquest clarament és matemàtic, n'hi ha que són més d'una cosa, però bueno, n'hi ha aquesta cinquantena que són matemàtics, després n'hi ha altres que són ja matemàtics molt més aplicats, però també els poden considerar matemàtics, algun astrònom, algun financer, gent de ciències naturals, de ciències socials, aquí n'hi ha... Ai, perdoneu... Aquí, que n'hi ha 38 de ciències socials, hi ha economistes, n'hi ha una vintena, però també hi ha alguns demògrafs, n'hi ha 7 que estan clarament classificats dintre l'estadística pública, són gent que va crear organismes o que va tenir iniciatives importants a l'estadística pública, hi ha tota aquesta barreja, i això més o menys quadra, suposo, amb la vostra idea de què és un estadístic. Un estadístic pot ser qualsevol d'aquestes coses, n'hi ha que tracten més l'aspecte matemàtic, n'hi ha que tracten més l'aspecte aplicat o l'aspecte de les dades, etc. Però realment tots aquests els hem de considerar estadístics fins ara, Fins ara, perquè l'estadística és jove i és molt àmplia i cobreix molts camps i, bueno, no sé, aquí us he recollit algunes zones entremig que són estadística o no són, l'econometria, l'estadística industrial, la bioestadística, són part de l'estadística, però a la vegada estan ja una mica fora, perquè ja estan dintre una mica de l'economia o d'altres àrees. No? La zona entre l'estadística, la computer science o la informàtica, en els darrers anys s'ha eixamplat, és una zona important, hi ha gent que considera que és informàtica, hi ha gent que considera que és estadística, aquí pot haver-hi discussions, però és interessant veure aquesta multiformitat de l'estadística, no? Els diferents aspectes. Fins i tot fa poc vaig descobrir que hi ha alguns que es diuen que són sabermetrics, aquests són els que saben d'estadística del béisbol. El Saber és l'associació americana de jugadors o d'analistes de béisbol, llavors els sabermètrics són els que es dediquen a fer estadístiques del béisbol. Bueno, doncs hi ha una altra zona de l'estadística que té un nom, que algú li ha donat un nom, no? També, si entrem per aquest camí, ens trobem amb tota la revolució de l'estadística que ja entra pròpiament al segle XXI, que és, ara vaig llegir, no sé, en algun llibre, remenant coses per preparar aquesta xerrada, que algú parla de la social computer science, una informàtica però social. Per què? Perquè fan servir dades de les xarxes socials per fer prediccions o per fer estudis de diferents aspectes, i aquí n'he recollit alguns. La mesura de l'atur a partir de les cerques a Google, això és ja és conegut, ja fa uns anys que el Hal Varian, que és l'economista en cap de Google, va fer algunes xerrades que explicava això, de si tu mires la gent que busca feina a Google, pots tenir una idea molt més precisa del nivell d'atur de diferents llocs del país que no pas si mires les estadístiques oficials. És una mesura molt més immediata i, segons diuen, no ho sé, jo no he vist les dades, però molt més acurada. Doncs com aquesta n'hi ha moltes, no? També us podeu trobar tot el seguiment que van fer des de Google de la grip A, però no miraven ni virus, ni antibiòtics, ni res, el que miraven és les cerques que feia la gent a diferents llocs del món sobre la grip A, i amb això sabien a on hi havia brots de grip, perquè era de manera una detecció immediata, etc. No? Hi ha diferents exemples, els missatges de Twitter o la gent que es dedica a llegir sistemàticament tots els blogs que hi ha a internet, que són milers i milers, per veure, de descobrir estructures i frases, opinions i també fer un seguiment de l'opinió mundial d'alguna manera a través dels blogs, intentar lectures automàtiques. Això són mètodes estadístics en definitiva, no?
I aquí no m'hi entretindré massa perquè tots ja hi hem pensat, però això ens fa pensar, no? Que tot el que fem avui en dia està digitalitzat, tot el que fem està dintre d'algun ordinador i per tant és susceptible de ser analitzat amb tècniques estadístiques. Entrem en tot lo del Big Data i tot això, però jo crec que aquí no cal que m'hi entretingui molt. Farem dos o tres comentaris amb aquests llibres que m'he trobat últimament i que m'han resultat interessants, i no sé si els coneixeu. Un és el Nate Silver, de Signal and the Noise. Aquest és el Sabermetric, aquest és un dels que es defineix com a Sabermetrician, perquè va començar estudiant i fent-se ric amb les estadístiques del béisbol. Això ja us podeu imaginar que als Estats Units les coses, aquest tipus de coses funcionen molt més que aquí encara, però aquí es tractava de veure, de predir la carrera d'un jugador de béisbol a partir de les dades de com jugava, no? I predir si aquest jugador al cap de 3 anys seria un crac del béisbol i per tant valia la pena invertir-hi, o si aquest jugador faria una fallida al cap perquè les seves característiques de joc no donaven. Llavors ell va muntar tot un sistema d'anàlisi de les dades dels jugadors de béisbol i amb això va fer el primer dòlar, i després n'ha fet molt més, perquè d'aquí ell s'ha anat al tema de la predicció electoral. I no sé si ho vau seguir, però quan va haver-hi les eleccions a president d'Estats Units fa l'any passat, aquest senyor tenia un blog que es deia 538, que aquests 538 són els escons dels llocs electorals per escollir el president dels Estats Units, i va fer aquest blog amb aquest nom i anava fent un seguiment de tota la campanya electoral i fent la predicció de qui guanyaria. I això ja ho va fer fa 4 anys i va tenir bastant d'èxit, perquè aquest any ho va clavar tots els resultats a tots els estats amb una precisió bastant impressionant. I bueno, ell explica més o menys el que fa, no explica del tot els seus mètodes perquè ell es guarda el copyright, però ell bàsicament el que fa, i això és un aspecte que a mi m'interessa, és combinar informacions diverses. De fet, agafa totes les enquestes que van sortint, que ja sabeu que als Estats Units això és una cultura molt més estesa, i per tant a cada estat els diaris locals o els diaris de certa importància fan enquestes als diferents estats, i ell va recollint tota aquesta informació i la va combinant i la fa servir per muntar les seves simulacions i estimar la probabilitat de guanyar, que és una característica interessant. Mai diu qui guanyarà, només dona probabilitats de guanyar en aquest estat o en l'altre. Després, a través de les seves simulacions, acaba donant una probabilitat de guanyar Obama o l'altre, que no sé si era McCain o qui era aquesta vegada. Però aquest és un dels llibres i és interessant les reflexions que fa en aquest aspecte, de dir com aprofitar informació per fer prediccions. L'altre llibre, aquest és més matemàtic que estadístic, de l'Steven Strogatz, aquest no sé com es pronuncia, suposo que algú semblant amb això. Aquest és un professor de matemàtiques de Cornell University, que té un cert nom i que és un gran divulgador, ha escrit durant molt temps una columna setmanal en el New York Times i ha escrit diversos llibres, i aquest llibre és relativament recent. I és un llibre que és curiós perquè és diferent dels típics llibres de divulgació matemàtica. És un llibre que segueix molt el currículum escolar. Jo no n'havia vist gaires d'aquestes. Normalment els llibres de divulgació matemàtica es basen més en la història o en coses d'aquestes. Aquest no, va seguint bastant les fases del currículum escolar. I dedica un capítol a cada tema i de més. I quan arriba el tema de probabilitat i l'estadística, ve a dir, avui en dia a les escoles s'ensenyen moltes matemàtiques i molt poca estadística, i realment el que necessita la gent per sobreviure és molta més estadística i no tanta matemàtica. Aquí podríem encetar una polèmica i probablement alguns dels presents no hi estaríeu d'acord, però a mi em va cridar l'atenció la manera categòrica com feia aquesta afirmació. L'altre llibre, Stephen Baker Numerati, aquest senyor anomena numeratis, no sé com ho traduiríem això, els nombristes, a la gent que viu dels nombres, que es dedica a manipular nombres i a fer number crunching, en diuen altres, i ell en diu numerati, no? I els expliquen una sèrie d'anècdotes, de diferents experiències, de gent que ell coneix, que es dedica a això, empreses que es dediquen a investigar numèricament la xarxa, en gran part els exemples que posa estan molt relacionats amb dades d'internet, però n'hi ha de molts tipus, no? I fa, perdó, aquí,
fa algunes reflexions que em van resultar interessants quan estava llegint alguns capítols, no? Fa la contraposició de dir com l'enfocament més o menys clàssic dels sistemes experts o de la intel·ligència artificial en el segle XX, que era dir, bueno, si tu vols que un ordinador et contesti una pregunta sobre geografia, el que has de fer és donar-li informació de quins països hi ha, quins països formen Europa, quins països estan a l'hemisferi nord, has de donar una sèrie d'informació per fer que aquell programa d'ordinador es converteixi en un sistema expert que pugui contestar preguntes de geografia, posem per cas, o de qualsevol àmbit, no? I d'alguna manera aquest era l'enfocament que s'intentava fer per aconseguir sistemes més o menys intel·ligents amb diferents aspectes del coneixement. I el que ens explica aquest senyor en aquest llibre es diu, això ha canviat molt, això en el segle XXI ha canviat, aquí l'enfocament ara és diferent. I per exemple aquí diu, aquesta aproximació rival no es fixa tant en aquesta lògica, sinó que l'ordinador el veu com una màquina de comptar, i el que fa és comptar, i l'estadística és el rei, és statistics are king, no? L'estadística és el rei o la reina, perquè el que defineix la veritat no és una regla lògica, sinó la probabilitat. Si això és més probable que allò, això és cert i allò és fals. I així és com funcionen la majoria d'aproximacions en què intenten, doncs, això, saber coses de la realitat. El que fan és analitzar massivament les dades i classificar-les d'alguna manera i buscar quina relació tenen amb la veritat que tu estàs buscant. Hi ha molts exemples en el llibre i jo crec que és interessant en alguns aspectes. Però bé, no vull entretenir-me molt més amb aquesta primera part. La conclusió és una mica aquesta. Tenim una ciència que és jove, però que ha arribat un moment en el segle XXI en què ha fet una mica una explosió a partir de la immensa disponibilitat de dades i, per tant, la immensa necessitat de tractar aquestes dades. I això el que dona lloc és que aquesta necessitat dona lloc a naixement de diverses branques de les matemàtiques, bueno, que no totes han nascut ara, però s'han desenvolupat molt més a partir d'aquesta necessitat de tractament massiu de les dades, no? I aquí n'he posat algunes que segurament em poden faltar d'altres o que podríem discutir-ho, però que realment són branques de la matemàtica. També això ha fet que, no sé què és la causa, què és la conseqüència, això ara no puc fer massa teoria aquí, perquè entre altres coses perquè no en sé, però la probabilitat també és una observació que això sí que podeu coincidir tots, la probabilitat s'ha anat convertint en una eina útil o necessària a gairebé totes les branques de les matemàtiques, ha anat apareixent amb més força, i tot va junt una mica, no? La probabilitat fa falta perquè hi ha moltes dades, etc. No? Llavors ens trobem amb la pregunta aquesta de què és l'estadística, i aquí he volgut posar aquest diagrama que em va fer gràcia perquè d'alguna manera no pretenc que ho veieu el que diu perquè no es veu, però et dona una idea que la resposta de què és l'estadística no està gens clara. No? Això és un diagrama que vaig trobar en aquesta web i que fa una dissecció una mica l'estadística, que fa, doncs, per una banda té la banda més teòrica, per altra banda té la banda més pràctica, etc. No? Va fent diferents anàlisis de components de l'estadística, no m'hi vull entretenir, però crec que està bé la idea aquesta, realment l'estadística és molt multiforme i té l'excusa d'alguna manera de dir és jove, i com que és jove no s'ha definit clarament on són els límits i com es subdivideix, i de moment parlem d'estadística i parlem de tot això. A partir d'aquí, doncs, jo ja entro en l'estadística pública, perquè l'estadística pública hem vist abans que era un component important en l'origen de l'estadística i d'alguna manera és un continu. L'estadística pública ha estat present en el desenvolupament de la societat i està present avui en dia, i és una mica el motiu que jo ara en aquest moment estigui aquí. Per tant, m'hauria de dedicar més en aquest tema i vull fer unes reflexions sobre quin és el paper de l'estadística pública avui en el nostre entorn, a la societat actual i, per tant, també en el nostre país. Algunes referències que vaig aprofitar per mirar-ho, perquè hi havia coses que no sabia, com ara aquests
fer aquesta xerrada, mireu, resulta que doncs, tenim els instituts nacionals. Jo tenia la idea més que estaven creats al segle XIX i vaig anar buscant i vaig veure que no, que en la forma actual quasi tots són del segle XX, de la postguerra, tot i que la majoria tenen antecedents, tenen centres d'estudis, centres de més a tots els països, però com veieu, a França 1940, Alemanya 1953, el Regne Unit 1996, però també hi ha altres organismes, però en la forma actual no són tan antics com es podria pensar. Als Estats Units tenen el Census Bureau, que és més antic perquè és un òrgan que prové de la Constitució, que per ordre constitucional tenen l'obligació de fer un cens exhaustiu dels habitants del país cada 10 anys. I per tant, aquí sí que es va crear el Census Bureau, però, clar, que és l'embrió del que després s'ha convertit ara, que és realment un institut d'estadística, etcètera. A Espanya, el 1946, són estructures grans. La característica que m'interessa més subratllar és que són institucions pensades per produir informació. A partir, per exemple, de treballs de camp o d'altre tipus, però la seva feina és produir informació estadística. L'IDESCAT en concret és més recent, ara l'any que ve tindrà 25 anys, també té precedents a part dels fogatges del segle XIV, té precedents en l'any 33, va haver-hi un centre d'estudis que va començar, va fer un cens dels catalans, però aquest cens no va acabar de sortir a la llum perquè va venir la Guerra Civil i altres coses que coneixeu, però té precedents l'any 33, després l'any 83 va crear un consorci i a partir d'aquí es va desenvolupar l'IDESCAT, que es va crear pròpiament en l'any 89. La missió de l'IDESCAT, doncs, en principi, les podíem definir en aquests tres capítols: produir, recopilar i difondre estadístiques d'interès de la Generalitat, coordinar la producció estadística de diferents àmbits de l'administració local, de la Generalitat, etc., i també promoure el coneixement, la formació i l'ús de l'estadística. Això està definit en les lleis i en els documents que defineixen la feina de l'IDESCAT en aquest sentit. Ja faré ara una repassada ràpida de característiques de l'IDESCAT, si a algú li interessa més detalls, per suposat, o ho pregunteu després del descans o quan sigui, a la web de l'IDESCAT es pot trobar fàcilment molta informació, però m'ha semblat interessant destacar tres o quatre qüestions. L'estructura actual de l'IDESCAT està en tres subdireccions: una administració, una difusió d'informació, on hi ha els informàtics, els que fan la web, els que fan les publicacions i demés, d'unes 40 persones, i la subdirecció de producció i coordinació amb 50 persones, que són els responsables de produir aquesta informació estadística en aquests diferents àmbits d'econòmiques, socials, demogràfiques i coordinació. Després passaré una mica per cada un d'ells per veure quins temes toquen i si algú té més interès i podem aprofundir. Del centenar de persones que hi treballem actualment, hi ha 53 dones i 47 homes. Hi ha 78 titulats del 100, 3 doctors, 62 llicenciats i 13 diplomats. Mirat d'una altra manera, doncs hi ha 82 persones que fan feina tècnica, no tots els que no són titulats, alguns que no són titulats també fan feina tècnica, i he comptat 82 que fan feina tècnica i 18 que fan feina més d'administració, que és una proporció respectable, comparat amb el que és l'administració pública, no és freqüent tenir un 80% de tècnics en un organisme, però és normal, clar. 83 funcionaris i 12 interins i 8 laborals, aquesta és la composició de la plantilla actual. I una característica que em sembla interessant destacar és que l'antiguitat mediana, la meitat de la gent que l'IDESCAT hi porta més de 21 anys, i el 80% hi porta més de 8 anys, és a dir, hi ha una estabilitat entre el personal bastant remarcable. Què us pot interessar? No sé, tinc quatre idees en general, perquè em sembla que si entréssim en massa detall no sé si a tothom li interessaria, però coses generals. Com funciona l'estadística en el nostre país? Funciona d'una manera semblant a com funciona a Espanya i a altres països del nostre entorn.
cada quatre anys s'aprova una llei, en aquest cas aquí s'aprova pel Parlament una llei que és el Pla Estadístic de Catalunya, que defineix quines estadístiques són les d'interès en el període de quatre anys que segueix, i a partir d'això cada any s'elabora per part del govern, a proposta de l'IDESCAT, s'elabora el programa anual de dir quines actuacions estadístiques s'han de dur a terme al llarg de l'any. Això ha vingut funcionant així des de la creació de l'IDESCAT, des de la llei d'estadística de l'any 89, i va funcionant d'aquesta manera fins ara. Cada quatre anys hi ha aquest Pla Estadístic de Catalunya i aquests el programa anual d'actuacions. El programa anual d'actuacions n'hi ha de molt diverses, hi ha actuacions que són molt petites en volum i en cost, n'hi ha que són molt més importants, després en comento algunes. D'aquestes, unes 300, 300 i pico, depèn de l'any que hi ha cada any que es fan, 100 les fa l'IDESCAT directament i les altres 200 les duen a terme altres departaments de la Generalitat o diputacions o altres organismes de l'administració pública. Els que directament fa l'IDESCAT són un centenar. Dintre d'aquestes doncs, hi ha les estadístiques demogràfiques, fan un gruix, una actuació així, una més o menys estel·lar que tenim ara entre mans és el cens del 2011. El cens del 2011 el va conduir l'INE des de l'Estat central, però l'IDESCAT obté les dades que corresponen a Catalunya i produeix bastanta informació, i és una de les estadístiques que diguem l'any 12 i l'any 13, sobretot el 13, perquè el 12 encara van trigar a arribar les dades, però el 13 i 14 ens donarà molta feina i molta informació interessant. Les projeccions de població és una de les coses que també es fan en l'IDESCAT, un tema evidentment interessant. També es fan després altres estadístiques demogràfiques, com les de moviments de persones, les estadístiques de població estacional, és una novetat recent que és interessant intentar calcular quanta gent realment no viu, no està censada, empadronada a Sitges, sinó que quanta gent equivalent a jornada completa hi ha a Sitges, perquè hi ha gent que se'n va a treballar a Barcelona, però també hi ha gent que va passar l'estiu a Sitges, etc. Això es pot calcular i es pot arribar a xifres d'aquest tipus. Estadístiques econòmiques, també ens ocupem força, les macromagnituds, el PIB, el Producte Interior Brut, el Marc Input-Output, és una operació important que estem fent des de l'any passat i que és una operació interessant. Jo no, quan, abans d'arribar a l'IDESCAT no ho sabia, i això només ho sabia perquè havia posat exercicis als alumnes d'àlgebra de primer, de dir, aquí tens una matriu que et diu l'input i l'output de cada sector de les economies d'un país, o no sé com era en aquell moment l'exercici, però d'una empresa, no? En el cas del Marc Input-Output de Catalunya, el que es tracta és agafar 63, hi ha per aquí alguna persona que us ho pot explicar millor, però en poques paraules es tracta d'agafar 63 sectors, no sé per què no 64, que seria una potència de 2 i seria més bonic, però són 63. 63 sectors de l'economia catalana i els posem en una matriu amb files i amb columnes i mirem qui compra què aquí, no? El sector de l'automoció compra metall, compra ordinadors, compra tal, i d'alguna manera disposes en la matriu els intercanvis entre els sectors. Això és una versió molt simplificada, la realitat és una mica més complicada. Però això és una informació molt important perquè és la que permet després, per exemple, fer estudis d'impacte, de què passaria si féssim tal cosa en el país, si es creés una empresa, quines possibilitats tindria, doncs a partir dels càlculs sobre aquesta matriu pots fer estudis d'impacte, pots fer el que se'n diu comptes satèl·lits, és a dir, diferents sectors de l'economia, com funcionen, etc. És una de les operacions importants que s'estan fent actualment. A l'UAPTA també tenim indicadors més conjunturals, de dir bueno, doncs, com evoluciona el turisme, la indústria. Alguns es fan a partir de dades que venen de l'INE a Madrid, altres es fan a partir de dades que es produeixen aquí. Les estadístiques socials, he posat aquí només dos enquestes una mica estrella, perquè surten molt als mitjans quan es fan. Una és la d'usos del temps, que es va fer fa un parell de 3 d'anys, que consisteix en això, en preguntar-li a la gent a què dedica el seu temps i sàpiga doncs, la gent quina proporció del temps dedica a la casa, als nens, a la feina, a l'oci, etc. No? És una estadística
cridanera que s'ha fet amb metodologia homologable a Europa i, per tant, això sempre és interessant que després puguin fer comparacions. Els usos lingüístics és una operació que està actualment en marxa, va començar fa un parell de setmanes i consisteix en preguntar a unes 7.500 persones del país sobre els seus usos lingüístics, és a dir, quina llengua fan servir a casa, a la feina, amb els pares, amb els fills, amb una enquesta bastant completa i que, com podeu imaginar, en el nostre país se li dona una importància bastant central. Que és una enquesta que, de fet, porta el Departament de Cultura, però que l'IDESCAT és qui porta tot el suport tècnic. D'eines de coordinació i normalització, que també es fan en la mateixa subdirecció, doncs podem mencionar qüestions de nomenclatura, qüestions d'estandardització, a més. Vaig passant les àrees de difusió i comunicació, informació, a part de fer anar a la web i de fer anar a les bases de dades i de més, fa les publicacions i fa una cosa que és molt important, que és la revista Sort. La revista Sort és una revista d'estadística i investigació operativa, per això es diu així, Statistics and Operations Research Transactions, que està coeditada per les universitats que apareixen aquí, i en falta alguna que intentarem incorporar-la en el proper. De fet, la Pompeu Fabra i la de Lleida s'han incorporat aquest any, les altres ja porten més temps. Alguns de vosaltres sabeu la història d'això. Això va començar a la Politècnica, amb una revista que es deia Qüestió, després es van afegint més gent, i actualment aquesta revista la gestiona bastant l'IDESCAT, però està coeditada amb totes aquestes universitats. Jo voldria assenyalar, ja que estem aquí, que és l'única revista d'aquest àmbit científic a prop de les matemàtiques, editada per la Generalitat o per organismes oficials, que està indexada en el JCR i en el Journal of Citation Index de Thomson. És a dir, tenim factor d'impacte, és un factor d'impacte reduït, fa 3 anys només que té factor d'impacte, el primer any va tenir 0,25, ara ja estem a 0,39, el d'aquest any encara no el tenim, però bueno, jo crec que es fa bona feina, que és interessant i que hauríeu de conèixer, hauríeu de col·laborar-hi els que tingueu algú a dir-hi. Després, si algú vol mirar, aquest és l'últim, el darrer número. El darrer número té, no em fa cas, aquí, té un article que diu Modeling Calçots Growth by the Gompertz Function, que és bastant interessant. És bastant local, si voleu, però amb vocació força internacional. Bueno, animeu-vos a conèixer aquesta revista, participar-hi, bueno, aquí hi ha gent que participa de sobres, però els que no, doncs us animo perquè és una iniciativa que, bueno, que no és fàcil avui en dia mantenir viva una revista amb projecció internacional, indexada en els principals índexos i en factor d'impacte, no és fàcil i val la pena ressaltar-ho. Però bé, això ha sigut una repassada ràpida del que és l'IDESCAT, i ara el que m'agradaria és que em permetéssiu donar una visió una mica més personal. Crec que potser us pot interessar més, perquè jo fa 2 anys m'hagués estat sentat aquí i no pas aquí parlant de l'IDESCAT, i m'haguessin dit què és l'IDESCAT i hagués sabut dir què era, però poca cosa més. Aleshores, crec que us pot resultar interessant l'experiència de com jo em vaig aproximar a l'IDESCAT, què hi vaig trobar i com he evolucionat al llarg d'aquests 2 anys. I d'aquesta manera també us estaré donant una mica la meva visió de què és l'estadística pública avui en dia. El 2011, quan vaig arribar a l'IDESCAT, diria que vaig trobar un conjunt del sistema estadístic de Catalunya, l'IDESCAT i el SEC, que en diem el sistema estadístic de Catalunya, que era un bon sistema de producció raonablement eficaç, amb algunes disfuncions, però que funcionava, que produïa gran part de la informació que semblava necessària pel país i que funcionava raonablement bé, que feia bé el que estava fent. Però la meva pregunta immediata va ser: el que fas realment el que s'ha de fer, es fa el que cal? I aquí és on vaig començar a dir, bueno, mirem, després us posaré algunes referències, però quina va ser una mica el diagnosi? Bueno, el model de producció estadística de l'IDESCAT en aquell moment, i probablement en gran part encara ara, és el model de producció estadística tradicional. El model vertical, que en diuen
la stovepipe approach en els documents anglosaxons que es pot traduir en el model de Sitges, no? Les stovepipes són els tubos aquests d'extracció i la imatge és bastant clara, és a dir, bueno, si tu vols tenir informació sobre algun tema de la societat, de l'economia, del país, el que sigui, el que fas és escarbar, dissenyar una enquesta, dissenyar un treball de camp, una mostra, fer el treball de camp, sortir al carrer, preguntar a les persones, preguntar a les empreses i demés, i a partir d'aquí construir la informació i treure-la en fora i dir, bueno, doncs aquesta és la informació que jo he obtingut, no? Però és un model en què cada actuació estadística, cada operació estadística és una sitja, un element vertical aïllat del següent. El següent dius, ara vull saber els usos del temps. Fas una altra operació, fas una altra enquesta, fas un treball de camp. Això es pot fer molt bé, i és molt important, però és un model en què cada esforç és aïllat. I això, actualment, després us ensenyaré algun exemple, està una mica en qüestió. Està en qüestió per què? Doncs en gran part perquè l'ecosistema, diguem, de la producció estadística o de la informació estadística ha canviat molt en els darrers, no sé quants, però 30 anys segurament, o si ens fixem en els últims 15, llavors el canvi ja és molt més radical. Ha canviat radicalment per què? Doncs perquè la demanda d'informació augmenta i cada vegada és més sofisticada. Les societats són més complicades de mesurar. La gent es belluga més, els canvis són més ràpids, això ho sabem, no cal que m'entretingui, no? Ho sabem de sobres, ho hem vist en el nostre país, com ha canviat el nostre país en 5 o 10 anys. La recollida de dades és cada vegada més difícil. Per què? Doncs hi ha la saturació dels informants, per exemple, abans quan si l'Idescat trucava o anava a una casa a fer una enquesta, doncs, carai, tu, venen a fer una enquesta ara, doncs es pensen que ets del no sé quin programa de televisió, no? I és més difícil, els informants, ja tots rebem trucades per les enquestes, no? És un dels factors, la major complexitat de la societat, els canvis són més ràpids que el procés de recollida clàssic de l'estadística és molt lent, és el que dèiem, has de dissenyar, has de fer l'estudi, després has de fer la depuració, la tabulació, és un procés lent i els canvis, quan has acabat ja t'ha canviat. El cens, per exemple, que es feia cada 10 anys, des de fa molts anys enrere, això ara estava molt bé, però avui en dia en 10 anys, imagineu com ha canviat el país en 10 anys, i en aquest moment encara comencem a tenir informació del cens del 2011, però l'única informació completa que tenim és del 2001, del 2001. Aquí el país ha canviat d'una manera brutal. L'altre factor que fa que tot hagi canviat molt és que gran part de la informació ja existeix. Abans he comentat, els instituts d'estadística es creen per produir informació. S'ha d'anar al carrer, s'ha d'anar a la societat a recollir informació per tenir informació estadística. Avui en dia això ja no és així. Molta part de la informació ja existeix, la pots trobar per altres mecanismes, està, després podem comentar on, però està a l'administració, està a les xarxes, està a molts llocs i per tant no és necessari anar a rebuscar tota, alguna sí, evidentment. I els recursos per fer la producció estadística no creixen, sinó que és tot el contrari, minven, i això no cal que us en convenci perquè tots, no amb la producció estadística, però cadascú en el vostre sector ho sabeu de sobres, i a la producció estadística també. Les reduccions pressupostàries són... Vaig bé o...? Bé, jo el que vaig fer quan vaig arribar al 2011 va ser buscar referents, clar, no es tractava d'inventar res, tractava d'aprendre ràpid, i la manera d'aprendre ràpid és mirar el que estan fent els altres, mirar el que estan fent el nostre entorn, i aquí tinc una sèrie de referències que tampoc ara m'entretindré, però si a algú li interessa doncs us puc donar detalls, us puc passar documentació. És interessant, clar, doncs el Census Bureau fins a l'any 2012 tenia un director que era un personatge molt... un sociòleg acadèmic que havia estat a diferents universitats americanes, un tio molt brillant, i que tenia un blog on explicava, després us llegiré quatre frases d'ell perquè és molt, molt precís i s'explica molt millor que jo. Doncs aquí vaig trobar moltes idees. Les Nacions Unides té un comitè d'estadístics
internacional, per a Europa, en aquest cas, etc. No? L'Eurostat tenen una sèrie de documentació també sobre la producció estadística i sobre les bones pràctiques, etc. A Suïssa, doncs, hi ha un document molt interessant del cens de Suïssa el 2010, a on converteixen el cens, de fet, no en un cens, que és simplement una manera de comptar la gent, sinó a un sistema comprensiu d'informació sobre llars i persones, i aquesta direcció és interessant. I a Suècia, doncs, vaig trobar un llibre, el veurem després, un llibre de Wiley, que es diu Register Based Statistics, després ho comentarem. Però abans passo un moment per aquest bloc del Census Bureau perquè és interessant, no? I què ens explica? Diu, aquest, el professor Robert Groves explica, diu, el volum de dades, d'informació estadística que es produeix fora dels sistemes oficials creix molt més ràpid que el volum de dades que produïm en els instituts d'estadística. I totes aquestes dades, les de fora i les de dintre, estan digitalitzades, no s'han d'anar a buscar com abans en taules que s'havien de transcriure, no? En aquest procés, els líders esperen que el cost relatiu, la puntualitat o la puntualitat i l'eficàcia dels enquestes i censos tradicionals s'estan convertint en menys atractius. No tenen el mateix valor que tenien. Per què? Perquè hi ha molta altra informació que pot tenir més valor. Per tant, les agències del govern, les agències centrals, haurien de centrar-se en blending together, fusionar diferents fonts de dades administratives i d'altres orígens, juntament amb els enquestes i censos tradicionals, que evidentment s'hauran de fer amb múltiples vies de recollida, en paper, en internet, per telèfon, amb entrevista directa, per crear estadístiques puntuals i d'alta qualitat. Aquest és una mica l'objectiu. Això què demana? Això demana capacitat d'enllaços entre registres eficients, perquè si tens informació que ve de diferents orígens, doncs hauràs d'identificar la mateixa persona que potser està amb diferents identitats a diferents fonts. Aquests Master Universe Frames, o sigui, marcs universals d'informació que et permetin quadrar tota aquesta informació que ve de diferents llocs, i l'ús de models estadístics moderns per combinar aquestes fonts de dades amb la màxima precisió. Les agències, els instituts, haurien de desenvolupar capacitats analítiques i de comunicació per extreure idees d'una visió més integral del món i donar una visió una visió més de sistema de la informació global, no? Hi ha una última observació que fa, hi ha una demanda creixent dels investigadors i de les organitzacions relacionades amb la política o amb l'organització social d'analitzar les microdades, és a dir, convé produir aquesta informació. Aquesta és una visió, si us entreteniu a buscar el blog d'aquest senyor, com aquestes n'hi ha moltes, i al final arribes a un punt i dius, bueno, realment això és una cruïlla, això és un canvi de paradigmes, és un canvi de manera de fer. Nosaltres, respecte al Census Bureau i altres instituts del món que ens envolta, evidentment tenim desavantatge perquè som més petits, perquè tenim un terreny que recuperar, però haurem de fer un canvi de model en temps de recursos escassos. És més fàcil o és més difícil fer un canvi de model quan no hi ha recursos? Es pot mirar de les dues maneres, però ara no hi entraré amb massa detall perquè se me'n va el temps. La cruïlla aquesta on està l'IDESCAT també és una cruïlla on està l'Estat, el país, perdó. I aquí encara m'hi estendré menys perquè entraria en terrenys relliscosos i difícils de definir. Jo només recordo que
el que d'alguna manera és el meu jefe ara, l'Andreu Mascolell, una de les primeres vegades que vaig estar en una reunió amb ell, va ser pues, això a finals de l'any 12, i va dir, això només pot acabar de dues maneres, o Catalunya es converteix en una província d'Espanya, o Catalunya es converteix en un estat independent. Aquesta és la cruïlla, no? No sé si encara segueix pensant això o no, però en aquell moment ho va expressar molt clarament així. Evidentment, això per l'Idescat té conseqüències. Si Catalunya es converteix en una província d'Espanya, el paper de l'Idescat és un. Si Catalunya es converteix en un estat independent, el paper de l'Idescat és un altre. Però jo aquí no faré prospecció. Us ho deixo a vosaltres. Però en tot cas, jo crec que tant en un cas com en l'altre, o almenys en la situació actual, jo crec que no hi ha alternativa. El que hem de fer és dir, bueno, hem d'aprofitar la informació existent. I la informació existent, com hem vist amb tot el que us he dit abans, n'hi ha que està a l'administració i n'hi ha que està fora, n'hi ha que està a les xarxes, n'hi ha a les cerques de Google, però nosaltres hem de començar per la que tenim més a prop. I aquí és on vaig trobar aquest llibre de Wiley, d'aquests estadístics Walgren, que són una parella molt simpàtica, ja d'una certa edat, que han estat a la Universitat Suec, han estat a l'Institut Suec d'Estadística i s'han especialitzat en l'estadística basada en registres administratius. I aquest llibre és molt interessant, a mi em va resultar molt interessant, perquè realment és un dels pocs llocs on trobes teoria una mica elaborada de com treballa això. I, per exemple, fan aquestes afirmacions que a mi em van cridar l'atenció de dir, en el fons, l'estadística basada en registres és la més antiga, perquè és el cens de l'antiguitat, era registrar les persones, era la manera absoluta de fer estadística. Però encara que sigui el més antic i el més comú dels mètodes de producció estadística, no té teoria desenvolupada. I una raó que no tingui estadística desenvolupada és que els acadèmics, i aquí no miro ningú, no hi han prestat atenció en aquest tipus d'estadística, i aquí hi ha feina. Ja us ho explicaré una mica amb el temps que tingui per què hi ha feina. Però no es considera l'estadística acadèmica. Té un paradigma absolutament probabilista, una mostra aleatòria simple o més complicada, però una mostra probabilística i a partir d'aquí fa inferència. L'altre no està estudiat. Etcètera. Aquest llibre, una de les coses que té és aquest gràfic, aquest esquema, que a mi em serveix per explicar en molt poques paraules quin és el proper objectiu, crec, de l'estadística pública en el nostre país i, per tant, de l'IDESCAT. L'objectiu ha de ser construir un sistema de registres estadístics, un sistema de registres estadístics que es basa en quatre registres bàsics, que en diem un de població, un d'empreses, un de territori o cadastre o diguem-li com vulgueu i un d'activitat. Cada un d'aquests registres es construeix a partir d'una sèrie de registres administratius. Però és molt important pensar que l'objectiu és estadístic, no és administratiu. És a dir, no es tracta aquí de fer un cens de persones per poder-los enviar una multa o per poder-los donar una butlleta per anar a votar o per efectes administratius, no. Són efectes estadístics, evidentment. Com es construeix un registre de població? Doncs a partir, bueno, aquest és l'esquema suec, clar, els suecs això ho tenen però per la mà, ho tenen tot perfectament sistematitzat, però en el nostre cas es pot fer? Doncs sí, alguns d'aquests elements els tenim, després us ho comentaré, però aquí el cens de població i habitatges el tenim, el registre d'ocupació tenim el registre de la seguretat social, els afiliats de la seguretat social, tenim registres d'educació, tenim les matriculacions, tindrem aviat accés a les matriculacions de les escoles primàries i secundàries del país i universitàries. És a dir, hi ha una sèrie d'informació bàsica per construir un registre de població que realment sigui un retrat estadístic de la població del país i que et permeti realment a partir d'aquí començar a produir informació estadística. Si parlem en lloc de les persones, parlem de les empreses, doncs serà una situació similar. Necessitarem tenir registres de l'IVA, necessitarem, ja veurem què podem tenir, aquí depenem també de l'estat central amb alguns d'aquests aspectes i per tant n'hi ha que són més fàcils, n'hi ha que són més difícils, però una sèrie de registres que ens permeten construir un registre d'empreses.
Pel que fa a un registre de territori, bueno, hi ha eines, i en tenim algunes, i tenim accés a través de l'Institut Cartogràfic, a través del Catastre, a través de diferents organismes, podem tenir informació per construir un registre del territori, dels locals, les cases, els habitatges, etc. No? L'objectiu no és administratiu, és estadístic. Passa una mica ràpid, em sembla que se m'està acabant el temps i no vull allargar-me fora del meu temps. Però l'objectiu no és administratiu, és estadístic. I hi ha poca teoria, especialment en el nostre context. Hi ha problemes d'infracobertura del registre i de sobrecobertura. Hi ha registres que tenen gent que ja no existeix, que potser s'han anat, o empreses que ja han tancat. Hi ha problemes d'aquest tipus, hi ha problemes d'identificació. Aquí només us comentaré una anècdota. Amb aquests professors suecs que els hem convidat, han vingut aquí, tornaran a l'octubre, ens faran un curs sobre estadística basada en registres. Ens van demanar un exemple de dos registres difícils d'encaixar, d'enllaçar, perquè ells no en tenen d'això. Ells tots els registres els tenen perfectament identificats amb un identificador que se li posa amb un nano quan neix, se li posen una pulsera amb un número quan neix a Suècia i a partir d'aquell moment aquella persona ja té l'identificador per tota la seva vida. Aquí no, aquí ja sabeu el DNI, quina edat el tenen, tal, per tant, ens va dir, tenim algun exemple de dos registres difícils d'encaixar? Han dit tots, tots, però bueno, problemes d'aquest tipus. Tot això requereix molt coneixement, requereix molta recerca i ara no m'hi podré entretenir, però hi ha molts exemples, no? Hi ha models estadístics d'integració d'informació que no són senzills de fer, i quan tens una incertesa que no és ben bé aleatòria, però que existeix perquè tens aquesta infracobertura, aquesta sobrecobertura, aquí hi ha mètodes que s'han de desenvolupar i que no són fàcils de trobar. Però, a part d'això, la gestió d'un sistema així té altres problemes, també té problemes polítics, té problemes jurídico-administratius, no em puc explicar uns quants si algú té interès, perquè sempre hi ha anècdotes d'aquestes per explicar. Però a mi em sembla que el benefici és molt clar, és a dir, si no tenim integrada tota aquesta informació, que és una informació que existeix en gran part a l'administració del nostre país, si no la tenim integrada, ens trobem em portaria massa enllà comentar algunes anècdotes, però les podem comentar després si voleu. Però inclús quan volem fer enquestes, si volem fer una enquesta d'ús del temps, si tenim ja la informació de la població estructurada, és molt més fàcil dissenyar una bona mostra i aprofitar la informació quan ens torni, perquè sabrem, no caldrà que li preguntem a la persona una sèrie de coses que ja sabem d'ella. Per tant, inclús per la producció a través d'enquestes, però evidentment per la planificació i la gestió pública, per la recerca, hi ha molt interès per part d'investigadors socials, per exemple, amb aquest tipus d'informació combinada que realment permet treure moltes conclusions, etc. No? Aquí us he posat un exemple, un dibuix que em vaig fer fa uns dies del nostre registre estadístic de població que en aquest moment estem dissenyant i estem pensant. El registre de població evoluciona al llarg del temps i és aquesta fletxa que us he dibuixat. Entra informació de molts diversos tipus per l'esquerra i surt informació que ha de sortir molt endreçada per la dreta. D'on ve la informació? Doncs ve dels padrons municipals, que seria el RPC aquest que teniu aquí, això serien els padrons municipals. Cada 3 mesos nosaltres rebem informació dels padrons municipals. Això és una base, evidentment, però, com tots sabeu, hi ha molta gent que està empadronada on no ha d'estar, hi ha gent que no està empadronada, gent que està empadronada, al principi està bastant depurat però segueix havent-hi problemes. L'RCA, el Registre Central d'Assegurats, això són les targes sanitàries, les targes blaves del CatSalut, ens passen dades també a efectes estadístics per identificar millor els individus aquests dubtosos. Aquí m'he anat. Els registres d'afiliats de la Seguretat Social, els registres d'educació primària, secundària o universitària, tot això és informació que o tenim o la tenim molt a prop, és a dir, que tampoc estic parlant de futur massa llunyà. Això, en aquest moment, estem ja treballant bastant en sèrio amb aquest aspecte. Estimació d'errors, perquè al mig haurem de ficar mecanismes per estimar aviam a on ens estem equivocant, perquè segurament tenim col·lectius que no arribem o col·lectius que estan sobrerepresentats, etc. Això també s'haurà de fer. El registre civil, també rebem informació, etc. I a partir d'aquí, al llarg del temps, han d'anar sortint, per exemple,
una mostra, no? Una mostra perquè volem fer una enquesta d'usos lingüístics, doncs hem d'extreure una mostra. Aquesta mostra ens tornarà informació molt útil per a la llista de població també. Per tant, és un flux d'anada i tornada. D'aquí poden sortir dades doncs, per diferents estadístiques o per Open Data, per produir dades que puguin ser disponibles convenientment agregades i protegides de confidencialitat, disponibles pel públic, o altres microdades per recerca que no estaran segurament tan agregades perquè no hi haurà tanta necessitat de confidencialitat, etc. No? I aquí una mica la idea del final de dir, escolta, el 2021 en aquest país seríem capaços de fer un cens sense tenir que sortir al carrer a preguntar. Aquí us he posat un mapa que no es veu gaire bé, però que és el cens del 2011 a Europa. Eurostat va fer una sèrie de recomanacions de com havia de ser el resultat del cens, però la manera de fer el cens era diferent a cada país. Els països nòrdics, que són aquí, van fer un cens totalment basat en registres, és a dir, no van tenir que sortir al carrer, ja tenien la informació de la seva població. Els països, altres països van fer una, com Alemanya o Espanya, van fer una barreja, una part amb registres i una part d'estudi de camp per corregir els registres. Hi ha diferents modalitats, però jo penso que en el nostre país podríem ser capaços de tenir un cens de persones, d'empreses, d'activitat, no he parlat de tot perquè evidentment no hi ha temps, però tenir realment una informació estadística sòlida i eficient, en el sentit que amb relativament pocs recursos realment pots tenir molta informació. Això són les meves conclusions una mica del que us he estat dient, no? Que l'estadística és molt jove, però que atravessa tots els camps del coneixement, crec que és una idea interessant, que les necessitats i les prioritats de l'estadística han explotat, quasi bé coincidint amb el segle XXI, si volguéssim dir-ho, perquè ha sigut també l'explosió d'internet i de les xarxes socials i de més. L'estadística pública segueix tenint un paper assenyalat, però està en un moment de redefinició, no només aquí, sinó a tot arreu, hi ha aquesta cosa de dir s'ha de canviar el model de producció estadística. Volem posar la informació administrativa existent amb un sistema de registres estadístics al centre de la producció per aconseguir un sistema integrat que a la llarga pugui anar integrant altra informació al servei de la societat, de l'administració, de la recerca i del coneixement. I aquí teniu algunes referències que les passo ràpid perquè ja el Joan ja ha comentat una mica la Societat Catalana d'Estadística, tenen el seu web, un blog que hem posat en marxa conjuntament la Societat Catalana d'Estadística i l'IDESCAT sobre l'any 2013, un blog que en aquest moment ja té unes 50 entrades de diferents persones que fan estadística en el país i que cadascuna ha portat les seves idees i que us recomano que hi doneu una ullada, etc. I la meva adreça per si voleu alguna documentació o algun detall, doncs m'ho dieu. Gràcies.